portuguès de Claret i avui us parlaré sobre El Hobbit o Viatge d'anada i tornada. Aquest llibre està protagonitzat per Bilbo Saquet de la comarca, que coneix a un mag, que és el Gandalf, i decideix emprendre una aventura amb ell, amb el mag, i amb els nans que l'acompanyen. Durant aquesta aventura aprendrà coses que no li agradaran gens i li farà canviar molt l'aspecte en què veu la vida en aquell moment. Aquest llibre és molt lent de llegir perquè és molt espès, però com que et fa entrar molt en la història i t'explica moltes coses que altres llibres que són de lectura més ràpida no t'expliquen. També, si us agrada molt la fantasia, és un llibre que també us encantarà perquè té molts aspectes de la fantasia i mola molt. Aquest llibre està protagonitzat per Bilbo Saquet, que coneix a un mag, que és el Gandalf, i decideix emprendre una aventura amb el mag i els nans que l'acompanyen. Durant el llibre esperen coses horribles i coses que li faran canviar molt l'aspecte en què veu la vida. Aquest llibre és bastant espès, però si t'agrada la fantasia, t'encantarà perquè barreja moltes coses que són molt guais. D'aquí aquesta crítica i ens veiem la setmana que ve. Adéu.